Hola a tothom, aquest és el 5è vídeo sobre accentuació. Primer de tot recopilo les 4 habilitats necessàries que havíem vist fins ara. La primera habilitat que necessitem és la de saber separar en síl·labes les paraules. La segona, la de reconèixer les síl·labes tòniques, un cop separades. La tercera, classificar les paraules en agudes, planes i esdrúixoles segons la posició de la tònica. La quarta era conèixer de memòria les regles d'accentuació. I ara aquí us escric els vídeos on les trobareu treballades. Els vídeos 17 i 18, 19 i 20. Doncs ara us presento la 5a habilitat. La 5a habilitat no és ni més ni menys que aplicar bé les 4 habilitats anteriors. Sembla una bestiesa, potser una obvietat, però resulta que és en aquesta 5a habilitat on molt sovint es trenca la cadena i s'espatlla tot, sigui per mandra, per pressa, per atabalament o per poca destresa. Tant d'esforç per arribar fins aquí i al final l'accent es posa malament o l'accent no es posa. D'acord? Enteneu per què doncs, és important treballar aquesta habilitat de manera explícita. Ara analitzaré on crec que s'amaguen els dimonis que ens dificulten el procés. En primer lloc, ens hem d'adonar que com més confiança agafem a l'hora d'accentuar, més ho fem de manera intuïtiva i automàtica, i menys ens detenim a pensar i analitzar la paraula. Això és lògic perquè és la llei del mínim esforç i perquè si el procés continua bé, al final acabarem accentuant automàticament, sense pensar-hi gens ni mica. I per tant, durant el procés d'aprenentatge anem introduint automatisme. Però clar, en aquest període intermedi hem d'anar combinant les dues coses. Hem de combinar la reflexió i la intuïció. Si no estem al 100% segurs d'un accent, hi hem de pensar, no ens podem refiar només de la intuïció. Cal saber bascular entre una cosa i l'altra segons les necessitats, sense mandra. D'altra banda, també és molt útil tenir unes precaucions i unes actituds que ens evitin caure en l'error. Ara us en diré unes quantes, tot i que vosaltres mateixos potser també les podeu completar moltes més. Quines són aquestes precaucions? Primer, hem d'evitar que l'analogia ens arrossegui cap a l'error. Què vull dir? Per exemple, tenim amic, femení, amiga. Fàcil, plural, fàcils. Nosaltres portéssim, vosaltres portéssiu. Com veieu, l'accent es manté o si no n'hi ha, doncs continua no havent-hi. Però això no sempre és així. Per tant, aquesta analogia no la podem aplicar sempre. No podem donar per descomptat. Imaginem les paraules soci, espès, reien, fenomen, femení de soci, sòcia, porta accent. Femení d'espès, espessa, no porta accent. Ells reien, però nosaltres rèiem, aquest sí que porta accent. Fenomen plural, fenòmens amb accent. Veieu? Que una forma no porti accent no vol dir que una altra de la mateixa família tampoc no en porti, i a l'inrevés. Per tant, que no ens arrossegui l'analogia. Fixeu-vos que l'analogia té a veure amb allò que diem que ens sona o no ens sona. Què vol dir que una paraula ens sona amb accent? Doncs que recordem vagament haver-la vist amb accent. Però clar, si es tracta d'una paraula de la mateixa família, doncs aquest record pot ser una trampa. D'acord? En segon lloc, per alguns de vosaltres és possible que hi hagi la interferència amb l'espanyol. Alguns no, però alguns sí. En molts casos doncs, també hi ha com el perill de fer falses analogies. Per exemple, les paraules planes que acaben en i in i que en espanyol són esdrúixoles, per exemple, i en català en canvi no ho són. Això és només un exemple, us en poso unes quantes. Oxigen, glucogen, hidrogen. Veieu que això és esdrúixol en espanyol i porta accent, però en català no, són planes. Misògin, també. Aquestes en singular no porten accent, i en espanyol sí. I aquest record, aquesta analogia, ens pot portar també cap a l'error. I dins d'aquestes interferències relacionades amb l'espanyol també tenim casos en què la separació en síl·labes no és igual, perquè tampoc no ho és les regles d'accentuació, tot i que s'assemblen.
cal que tinguem en compte aquestes categories de paraules. Primera, les que tenen una I o una U més una vocal, allò que en dèiem diftongs creixents, que si no és en aquelles condicions de les 4 iaies guapes, no sé si recordeu, doncs aquestes se separen en síl·labes diferents. Per tant, són candidates a l'error paraules com eficiència, bèstia o històries, per posar 3 exemples. Bàsicament són aquestes que contenen IA, IE o UA, UE, que les hem de separar bé. Un altre perill la trobem en les paraules agudes que acaben en, on, un, que en català no duen accent. En van n'hi ha un grapat. Tenim substantius com contraband, tobogant, a mitjan, xaman, caiman, arran, orangutan i, lògicament, tots els plurals de la tercera persona. De la primera conjugació, lògicament, sortiran, vindran, dinaran. Amb bon no n'hi ha tantes, però també, segon, pregon o ramon, no porten accent en català. I amb un n'hi ha molt poques, però són significatives. Tenim sobretot algun, cadascun, veieu? Inversament, també són un perill d'interferència, diguem-ne en l'espanyol, les paraules planes que acaben justament amb an, on i un, que en català sí que duen accent. Per exemple, diàfan, aquesta cauria també en aquell tipus de les que són esdrúixoles en espanyol. Eslògan, melòman, cocaïnòman, piròman, cleptòman, etc. I ara de passada, compareu-les, aquestes paraules, amb les que havíem vist abans, del tipus oxigen, examen, vertigen, aquestes que acaben en ben. Fixeu-vos que en català oriental les pronunciem igual en la terminació. En, si és àtona. A vegades, per decidir si una paraula du accent, què fem? Doncs el repetim unes quantes vegades, fent èmfasi sobre la tònica. Sovint fem una ganyota i girem els ulls cap al cel, com buscant no sé què. Imaginem que volem saber, per exemple, si diàfan i oxigen duen accent. Què fem mirant cap al cel? Doncs diem diàfan. Porta accent o no? Com si busquéssim l'accent. Oxigen. Doncs clar, sonen igual les terminacions. Però, en canvi, diàfan du accent i oxigen no. Veieu? Per tant, arrossegar la paraula i fer ganyotes doncs ens pot ajudar a trobar la tònica, però no a saber si du accent. Això ens ho diuen les regles. Per tant, deixem les ganyotes i pensem una mica fent servir les regles d'accentuació, aplicant-les bé. Un altre cas clàssic són aquestes planes que acaben en ia o ies, seria ua o ues també, que en català no duen accent, simplement perquè són planes acabades en vocal. Maria, secretaria, etc. I tots els imperfets de la segona i la tercera conjugació. Tenia, tenies, sabia, sabies... En fi, ara anem cap a la tercera recomanació. La tercera recomanació és fixar-nos en patrons que es poden trobar en els verbs, patrons que es repeteixen molt i per tant ens és fàcil memoritzar-los d'alguna manera. Per exemple, parlàvem, parlàveu. Parléssim, parléssiu. Parlaríem, parlaríeu. Fixeu-vos que són formes de nosaltres i vosaltres. Nosaltres i vosaltres sempre van igual. Si un porta accent, l'altre també. Si un no en porta, l'altre tampoc. I això en contrast amb ells. Per exemple, parlaven, no porta accent, parlessin, no porta accent, parlarien, no porta accent. I això també si alternen, per exemple, amb dièresi. Agraïem, agraïeu, s'accentua,
però ells agraïen porten dièresi. Les regles de la dièresi les veurem a un vídeo més endavant. Per tant, aquest contrast entre nosaltres, vosaltres, per una banda, i ells es manté sempre. Aquí tampoc no val allò d'arrossegar la paraula a veure com sona. Molt bé. En quart lloc, una altra recomanació. Tingueu en compte els compostos que, quan s'escriuen sense guionet, es consideren com si fos una sola paraula i s'accentuen, per tant, com a tal, com una sola paraula. Per exemple, si hem de fer un compost a partir de físic i químic, cap o gros, vídeo o joc, què en surt? Primer en surt físico-químic. Ara només químic ja porta accent. Cap gros no portaven accent, però cap gros sí, perquè es converteix en una paraula aguda. Videojoc. Vídeo perd l'accent. I videojoc, al ser una aguda acabada amb una consonant, doncs no porta accent. En canvi, pèl roig o mà llarg, per exemple, justament posem el guionet per poder mantenir aquest accent diacrític que ens donava una fesomia característica a la paraula pèl i a la paraula mà. Molt bé, una altra precaució que s'ha de tenir doncs, són les paraules, òbviament, que es pronuncien malament sovint. N'havíem vist unes quantes en el vídeo 19, l'accentuació número 3. Hi ha paraules que a vegades es pronuncien malament, com èczema o pneumònia, per exemple. No serveix de res saber accentuar bé si després ens basem en una pronunciació errònia per accentuar. Si diem èczema, llavors no sabem que èczema porta accent. Per tant, les paraules les hem d'aprendre també accentuant-les bé en la pronunciació. Tampoc serveix de res saber accentuar si confonem les paraules que duen R muda al final amb les que acaben amb una vocal accentuada i es pronuncien igual. Per exemple, se n'anà, se'n va anar. Està, present, està, infinitiu. Corre, present, corre, infinitiu. Veieu? Ho pronunciem igual, però hem de saber de quina forma estem parlant, per tant, ho hem d'escriure bé, amb R final o no, i saber-ho accentuar o no. I per últim tenim un punt important, que són que a vegades aprenem les regles d'accentuació a mitges. Les aprenem de memòria, ens sembla que les sabem, però les sabem a mitges, ens fem un embolic. S'han d'aprendre de manera senzilla i unívoca. Fixeu-vos, com que la regla parla de les paraules que s'accentuen i les que no s'accentuen, de les que acaben en tal cosa, les que no acaben en tal cosa. Al final la combinació de tot això fa que ens emboliquem una mica, ja no sabem si s'accentua quan acaba, si s'accentua quan no acaba, si no s'accentua quan s'acaba, no s'accentua quan no s'acaba, etc. Fixeu-vos, tenim paraules agudes i planes, paraules que s'accentuen i paraules que no s'accentuen, paraules que acaben amb una cosa que no acaben. Tenim les agudes, s'accentuen quan acaben en tal. Les agudes s'accentuen quan no acaben en tal. O bé ens podem aprendre les agudes que no s'accentuen quan acaben amb alguna cosa, o les agudes que no s'accentuen quan no acaben amb alguna cosa. Però també ens podrem aprendre les planes que s'accentuen quan acaben amb una cosa, les planes que s'accentuen quan no acaben amb alguna cosa, les planes que no s'accentuen quan no acaben o quan acaben. Clar, tot això ens fa un embolic impressionant de memòria. D'acord? Per tant, cal fer-se un esquema petit, que sigui unívoc i que sigui clar. Jo ho faig així, us explico el que faig jo, però cadascú pot fer el seu. Jo em baso en les paraules que jo en dic pacífiques, que són la majoria. Són les paraules planes que no s'accentuen, que són aquelles que acaben en aquelles 12 terminacions a, e, i, o, u, as, es, os, us, en, in, com casa, cases, menja, mengen, d'acord? Llavors, si aquestes no s'accentuen, sí que s'accentuaran aquelles on canvia un dels paràmetres.
per exemple, les planes que no acabin en les 12 terminacions. O bé, les agudes que sí que acabin en aquestes terminacions. Veieu? El punt de base és les planes que no s'accentuen. I també no s'accentuaran doncs, les que canvien dues coses respecte a aquelles. Per tant, les agudes que no acabin en aquestes dues terminacions. Aquesta base és bona perquè, com us he dit, les planes que no s'accentuen i acaben en 12 terminacions són la immensa majoria de les paraules. Per tant, com que el que és normal és no portar accent, doncs començo per aquí. En fi, per ara això és tot. Encara ens queden per fer els accents diacrítics, que tractarem en el proper vídeo. Mentrestant, si em voleu fer alguna pregunta o suggeriment, doncs ho podeu fer a través del formulari del meu blog, que us deixo aquí l'adreça, o bé aquí mateix a YouTube. Si voleu que els de YouTube us notifiquin quan penjo un vídeo, doncs us subscriviu al canal prement aquí sota. I si us ha estat útil doncs, el vídeo, cliqueu a m'agrada, que això sempre m'anima a fer altres vídeos. Doncs fins a la propera.